Hola, sóc la Vanessa i juntament amb la Gemma hem dut a terme el projecte Dona Rural i Urbana aquí al Lluçanès. El projecte Dona Rural i Urbana és un projecte que ve del SOC i que està orientat a dones que estan en situació d'atur i que estan cercant feina. Té com a objectiu que aquestes dones facin itineraris individualitzats per tal de capacitar o tenir més possibilitats d'obtenir feina. En aquesta edició han participat un total de 18 dones, de les quals 11 estan actualment treballant. A més, el Consorci del Lluçanès ha fet unes activitats complementàries als itineraris personalitzats que tenien lloc durant el projecte Dona al Riu, que han sigut una coach que ha estat amb les dones i que ha estat treballant de manera individualitzada en el seu itinerari per millorar les seves opcions de trobar feina, i també hem fet dues sessions de speed dating en les que han participat 10 empreses. Aquestes sessions consistien que les empreses vinguin i facin entrevistes de manera seguida a totes les participants del projecte. Hicimos con el consorcio que nos apoyan para buscar trabajadoras para esta residencia, y porque ahora es muy difícil conseguir trabajadoras para esta época, sobre todo. Hicimos una entrevista. Cada 5 minutos había una persona que pasaba buscando faena, presentaba su currículum, yo les preguntaba qué se dedican, qué disponibilidad tienen, de mañana, tarde, noche, si tienen disponibilidad también de automóvil, de coche. Y bueno, y así les iba haciendo las notas. Y después ellas ya vinieron aquí, 2 están ahora trabajando. M'ha servit, tot i que no estic treballant ara en el sector del que vaig fer el curset, m'ha servit per tenir possibilitats de trobar altres feines, de comunicar-me i d'ampliar coneixements, que això sempre va bé. He conegut altres dones també en busca de feina y bueno, interactúas un poco también con las personas y te vas adaptando ya un poco más al ritmo que se maneja aquí, ¿no? Y te sirve para irte desenvolviendo de una mejor manera. Doncs mira, vaig fer el curs d'arboricultura, el curs d'empoderament per les dones rurals i després vaig fer sessions de coaching. He fet programes de creació de pàgina web, he fet programes d'empoderament, entrevistes amb les empreses i també de sessions de coaching. Jo li diria que es formés, perquè la formació és la millor via per arribar allà on vulguis arribar tu, no? Et millora personalment i professionalment i és el millor camí per saber on has d'anar. Tener mucho ánimo, nunca perder las ganas de luchar y siempre atento y consciente de que los cambios son fuertes, pero se pueden lograr siempre que tengamos la buena actitud. Que no pierdan la esperanza, que no pierdan la fe, que se apoye sobre todo en su familia, en el que tiene junto a su lado, y el segundo que siempre tenga en su pensamiento todo lo positivo, todo lo bueno. Doncs primer de tot que no es desanimi, que això és important, que no es desanimi, que s'apunti a tots els cursets que fa el Consorci, que em semblen superinteressants i que, a més de que aprens coses, socialitzes, que és altra cosa que en els pobles crec que és molt important, que et coneixin i sàpiguen qui ets i coneixis gent. Ara estic molt bé, ara he trobat feina, que és molt contenta i que m'agrada molt, i tinc esperança de millor al futur. Enguany, aquest setembre, començarem una segona edició d'aquest projecte en què animem de manera molt entusiasta a que dones que estan en situació d'atur i que busquen feina hi participin.